Hola, què tal? Bona tarda. Gràcies, Pere. Gràcies al FITCAT, gràcies a tots. Pantalla Sitges, aquí al FITCAT, és una obligació i un plaer, perquè nosaltres que Sitges té aquesta denominació de Festival de Cinema de Catalunya, evidentment el cinema fantàstic en aquest país ha sigut un motor importantíssim per a la indústria del cinema en les últimes dècades. Des de finals dels 90, probablement el cinema català ha tingut en el fantàstic un aliat de primer ordre, també és en la creació de nous valors. Molts directors, molts dels grans directors del cinema català actual són o han sigut o seran directors de cinema fantàstic. Ahí tenim el Jaume Balagueró, que una mica és un dels responsables d'aquesta nova onada de cinema fantàstic que ha donat tan bons resultats en Los Sense Nom en el 99, i moltes altres pel·lícules després. Evidentment, a Catalunya es va produir la franquícia de cinema de terror més important d'Europa, que va ser REC, on la pel·lícula també del Jaume Balagueró i del Paco Plaza, tenint el que ha fet el Bayona, el J. Bayona, un director també d'aquí de Catalunya, i molts altres, del Quique Maillo, fent ciència-ficció, etc. El cinema fantàstic és importantíssim per a la indústria catalana del cinema, ha sigut un motor, ens hem convertit en una potència de cinema fantàstic a Catalunya, de cultura popular en general en aquest país, i evidentment era obligat i per a nosaltres un plaer fer una col·laboració amb el festival que aposta en el territori pel cinema català i en català. I nosaltres volíem estar, i amb la bona relació que tenim a l'Antoni i el seu equip, que sempre ens han acollit en aquest festival i al poble de Roda de Berà d'una manera meravellosa. És un plaer per a Sitges tenir aquesta pantalla Sitges i l'oportunitat de presentar tots els anys una pel·lícula que ha passat també per el festival, com és el cas d'aquest any de La Vampira de Barcelona. En aquest cas, La Vampira de Barcelona és una pel·lícula de la que estic molt content de parlar aquí. Jo crec que va ser una troballa l'any passat, des del primer moment que la van veure en el passe que ens van organitzar els productors, el Raimon Mas Llorenç, al que tinc també que agrair la confiança que va tenir el Festival de Sitges per a l'estreno mundial d'aquesta pel·lícula. L'any passat en el festival celebraven el centenari del doctor Caligari, del gabinet del doctor Caligari, una pel·lícula mítica, i vam veure La Vampira de Barcelona i ens vam quedar molt sorpresos perquè el Lluís Danés va fer una pel·lícula expressionista sobre una Barcelona que era tan tenebrosa i tan màgica com podria ser els decorats del cinema expressionista alemany dels anys 20, aquests decorats una mica teatrals, una mica de pioners del cinema, una mica màgics, absolutament irreals. I això és el que ha fet el danès en aquesta reconstrucció d'una Barcelona que ja no hi és, una Barcelona absolutament fascinant, també aterradora, la Barcelona de principis del segle XX, on havia aquell component de ciutat portuària, de ciutat propera al mar, però també plena de personatges absolutament diferents, estranys. I La Vampira de Barcelona trata d'un mite nostre, d'una realitat, perquè va ser un cas real, però també una realitat que s'ha mitificat, com la Enriqueta Martí, la Vampira de Barcelona, de la que Danés dona en la pel·lícula una versió molt especial, una versió que recorda visualment al món del Tim Burton, a l'expressionisme alemany, i també a aquell còmic meravellós d'Alan Moore, que és From Hell, al voltant de Jack el Destripador, el famós assassí en sèrie de Londres. La Vampira de Barcelona és una pel·lícula en un repartiment, i no voldria deixar-me ningú nom, espectacular. El Roger Casamajó, que està d'enhorabona també, al que també li envien un aplaudiment, perquè ha guanyat el Festival de Màlaga. La Nora Navas, la Núria Prince, el Francesc Orellà, el Mario Gas, que estava aquí en la sessió d'inauguració del FITCAT, fan tots uns papers impressionants. És una pel·lícula coral, una pel·lícula de grans actors i una pel·lícula que, a més, descobreix un director que ve del teatre també i que sap molt bé conjugar aquests mons del teatre i del cinema en una pel·lícula absolutament fascinant.
Així que molt contents d'estar aquí, molt contents de presentar La vampira de Barcelona, que, repeteixo, és un dels títols fonamentals del cinema català en català i del cinema fantàstic que s'ha fet en aquest país en els últims anys. Cinema fantàstic que també és una versió de la realitat i una denúncia de moltes coses que estan passant ara, com veureu en la pel·lícula, com és l'abús de certes persones i minories, de l'abús dels menors i de situacions que avui, desgraciadament, estan d'actualitat i esperem que deixen d'una vegada d'estar d'actualitat. Així que La vampira de Barcelona avui, més que mai, és també una denúncia per un estat de coses que no podran ser més. Així que endavant amb la pel·lícula de Lluís Janés, de la que estem molt contents. Ara encara entra la claror al pavelló, però d'aquí un moment, quan comenci La vampira de Barcelona, entrarem a la foscor més espantosa. Amb La vampira de Barcelona viatjarem cap al món de meravelloses fantasies, però també de terribles crits. A una Barcelona negra i a una ciutat plena de racons fascinants, a un moment polític i social ple de secrets i de manipulacions, i ens traslladarem a la història d'una víctima del sistema, a una falsa culpable dels pecats, els excessos i la violència dels poderosos, perquè recordeu, els veritables vampirs no tenen els ullals afilats i no viuen al Raval, sinó que ho fan als barris alts. Per presentar-nos La vampira de Barcelona tenim el seu director Lluís Danés, el seu productor Raimon Masllorenç i el seu muntador Daniel Arregui, sisplau. Hola, bona tarda. Després del que he sentit és que no sé què dir, la veritat, m'he quedat. També volia felicitar l'Agustí Villalonga, el qual admiro i que sense ell segurament jo no hagués fet aquesta pel·lícula. Vaig veure Tras el cristal quan tenia 14 o 15 anys per televisió i vaig quedar tan impactat que vaig pensar que altre cinema era possible. Després ho va arreglar Fellini amb el Casanova, no sé, Chaplin, Tim Burton. Són referents que m'agraden, evidentment, i intento fer el cinema que m'agrada. Per tant, veureu algú que intuïtivament intenta explicar històries. A vegades les explico dalt d'un escenari, a vegades tinc la sort que hi hagi productors tan inconscients o atrevits com el Raimon, que ja em va deixar fer una versió d'un dels poetes que més admiro en una obra seva, que era Laia, que la van fer per televisió. I allà vaig conèixer gent com el Roger Casamajor, que avui sí li han donat el premi que es mereix com actor, com gran actor que és, i molt amic, me l'estimo molt, i ens ha fet amics al cinema, igual que amb el Raimon, també ens ha fet amics al cinema, o amb el Dani, o amb tanta gent. El que té de bonic la nostra feina és que fas amics i que ens fa que fem família. Per tant, els processos aquests tan llargs d'aixecar una pel·lícula, aquesta pel·lícula, des que em va arribar el primer guió de la mà del Lluís Arcarazo fa 11 anys. Després han anat passant coses i coses, vam aconseguir fer Laia i a partir de Laia tot va ser com més fàcil. I després s'hi va incorporar la Maria Jaén i vam reescriure aquesta història, que en definitiva és molt senzilla. Jo penso que les històries com més verdaderes són, com més reals són, s'han d'explicar més en forma de conte. Jo crec que les grans veritats de la vida s'expliquen en fàbules, s'expliquen en llegendes, s'expliquen en cançons, en poemes. I d'alguna manera el que he intentat amb els meus recursos, que espero anar millorant, us ho prometo,
explicar aquest terrorífic conte, que no parla només d'aquesta dona, de l'Enriqueta Martí, sinó parla de com el poder crea monstres de conte, monstres molt artificials per amagar la real monstruositat que moltes vegades amaga el poder. Una monstruositat que no es pot ni imaginar si no fos a través de la fantasia. Espero que us agradi la pel·lícula, que ho passeu malament bé i que això serveixi perquè continuem explicant històries d'aquesta manera, amb cartrons, amb ombres, amb fustes, amb gent disfressada. Gràcies, moltes gràcies. Bon vespre. Jo seré molt breu perquè els productors són poc interessants i, per tant, hem de ser breus. I, a més, el que ara és important és que veieu la pel·lícula, que per això heu vingut. Jo, primer de tot, li vull agrair, començant una mica també per al·lusions, a l'Àngel Sala, la confiança que va tenir, que la veritat és que va ser, quan la va veure la pel·lícula, de seguida ens va dir m'agradaria tenir-la en el festival. Va ser genial i a més vam guanyar el Premi del Públic, que és el premi, i ho dic honestament, que més il·lusions podia fer, la millor pel·li també, però el Premi del Públic era la primera vegada que es veia i que el públic del premi, la veritat és que va ser molt excitant i molt maco i molt bonic per tot l'equip. Agrair molt a l'Antonio Barrero. Teniu aquí un personatge en aquest poble, no sé si ho sabeu, que és excepcional. El que està fent ell pel cinema en català i, per tant, pel cinema català, és excepcional, és fonamental per tots nosaltres. Em va saber greu, l'any passat no estar a competició, ell ja sabia perfectament els motius i per què no va poder ser, tampoc teníem la pel·lícula a punt, la veritat, però agrair-vos que ens hagueu donat l'opció de venir, perquè a mi sempre m'havia fet molta il·lusió estrenar una pel·lícula aquí, i havia estat com a jurat, però mai en cap pel·lícula. I agrair-vos a tots vosaltres que vingueu, una tarda d'estiu que podríem estar en una terrassa fent una cervesa vol dir que realment teniu ganes. I és un plaer veure una sala de cinema, no és una sala de cinema, però està a punt de ser-ho i és fantàstic veure amb el moment que tenim. Jo crec que l'interessant és que veieu la pel·lícula i després, ojalà, vulgueu parlar-ne una mica i aquí estarem per fer-ho. Gràcies, bon vespre. Volies dir alguna cosa? Bona nit. Si no sap greu parlar en castellà perquè jo no estic acostumat y ho faré més bé. No, yo simplemente dar las gracias al FIDCAT, que la verdad es que este año cuando me plantearon que estaban dando importancia a los montadores, no dudé en venir porque creo que es muy importante que el público y la gente sepa cuál es la función de un montador de cine, que en la profesión a veces también nos cuesta incluso que nos valoren, pero que es allí donde se cuentan las películas, acaban contándose en las salas de montaje y es donde les damos forma, reescribimos el guión y junto con Lluís, que fue, como decía antes, muy generoso, se apoyó en mí en las cosas que yo podía aportar, pero defendió su manera y su visión de la historia e hicimos un poco un trabajo que estuvo se nutrió de ambas partes y creo que vale la pena que en un festival como este se dé importancia y sobre todo que os dé curiosidad investigar y pensar qué es lo que hacemos los montadores porque veréis que es una profesión apasionante. Y nada, muchas gracias a todos, a Lluís, a Raimon, sobre todo por apoyarme y confiar en mí para esta película y a todo el público por que la disfrutéis sobre todo. Gracias. Doncs això ha estat un aperitiu de totes les preguntes que podeu fer quan s'acabi la pel·lícula en un col·loqui que serà d'allò més animat i ple de secrets i de misteris. Gràcies. Fins ara.